recibir información de todo lo que se vaya és el Tractat Transatlàntic de Comerç i Inversions. Es tracta d'un nou model de tractat de lliure comerç que s'està negociant entre la Unió Europea i els Estats Units d'Amèrica des de juny de 2013, amb la intenció de crear la zona de lliure comerç més gran del món. Per què? Per què? Ara! Els Estats Units d'Amèrica i la Unió Europea estan perdent poder econòmic i polític. Altres països, especialment la Xina, els estan desplaçant com a majors economies i com a exportadors i proveïdors d'inversió estrangera directa. El TTIP pretén, per tant, consolidar els interessos geopolítics i econòmics i recuperar el poder i el protagonisme d'ambdues potències, declarant una guerra comercial a països tercers. Qui el negocia? Per part de la Unió Europea, negocia la Comissió Europea. La Unió Europea li ha donat el mandat de les negociacions i per part de l'altre costat és el propi govern dels Estats Units. No obstant això, des del seu origen, són els grans lobbies o grups de pressió empresarials dels dos costats que són els qui pressionen i participen de manera activa en les negociacions. Indústria automobilística, farmacèutica i agroalimentària, empreses de serveis, bancs, fons d'inversió, etc. Què suposarà? Com es negocia? Les negociacions s'estan fent d'esquena a la població, amb un alt caràcter secret sobre el seu contingut, sense participació ni consulta a la societat civil i fins i tot amb molta desinformació cap als governs dels països de la pròpia Unió Europea. Què regularà? Atès que els aranzels entre la Unió Europea i els Estats Units ja són molt baixos, aquest nou model de tractat se centra en la liberalització de tots els sectors. Es vol aconseguir una harmonització legislativa, és a dir, unificar lleis a banda i banda de l'Atlàntic amb la finalitat de reduir costos i retards innecessaris per a les corporacions. Serà especialment polèmica la protecció de les inversions. Qualsevol inversor privat davant tribunals internacionals poc transparents podrà desafiar la legislació ambiental, laboral o social que interfereixi amb els seus beneficis. Per exemple, una moratòria al fracking, tècnica molt contaminant d'extracció de petroli o gas, o una regulació sanitària de substàncies tòxiques podran ser objectes de demandes i indemnitzacions milionàries davant els governs. Què suposarà? Augmentaran les retallades dels drets laborals. Se justificaran en la necessitat de reduir costos, en la política antisindical dels Estats Units, on els convenis de l'Organització Internacional del Treball no són reconeguts, i en les reformes laborals imposades per la Troika, Comissió Europea, Fons Monetari Internacional i Banc de la Comunitat Europea. Suposarà privatitzacions dels serveis públics i liberalització cada vegada més intensiva dels sectors econòmics. Suposarà lleis sobretot favorables a les grans corporacions. Suposarà perjudicis de les polítiques mediambientals i de la salut. Pràctica de fracking, augment de la producció i venda de transgènics, ús de toxines i de substàncies perilloses.
Suposarà sobirania i qualitat alimentària reduïda. La gran indústria agrícola es veurà afavorida en detriment de petites explotacions més sostenibles. Suposarà control d'internet i de l'àmbit personal. S'aplicarà la legislació nord-americana que facilita la vigilància cibernètica, l'accés a dades personals i prohibeix compartir arxius a la xarxa. Suposarà menor accés a la salut. Es blindaran les patents farmacèutiques, reduint, per exemple, la possibilitat d'accés a medicaments genèrics. I suposarà democràcia sequestrada. Tot això s'afegirà que, a través dels mecanismes d'inversions, els governs es trobaran captius i no podran posar en pràctica polítiques públiques, socials i mediambientals destinades a protegir la ciutadania, perquè es veuran obligats a treballar només per al benefici del gran capital. Ja no més, que després veus, ja no n'hi ha més. No té més, que No al TIP! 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 para ver si logramos recurrir y que se pueda hacer una iniciativa legislativa ciudadana europea. Hay que firmar por internet, compañeros. En la mesa de información pueden recoger la dirección de correo electrónico. Gracias.